Capítol 14. En Pinotxo, per no haver fet cas dels bons consells del grill parlador, ensopega amb els bandits. Mira que en som de desgraciades les pobres criatures, pensava el Titella mentre reprenia el camí. Tothom ens escridassa, tothom ens renya, tothom ens dona consells. Si deixéssim dir, tothom voldria fer-nos de pares i de mestres, tothom, fins i tot els grills parladors. Ara resulta que, com que no he volgut fer cas d'aquest empipador de grill, qui sap quantes desgràcies m'haurien de passar, segons ell. Fins i tot hauria de trobar bandits. Sort que jo no hi crec en els bandits. Ni he cregut mai. Per mi els bandits són un invent dels pares per fer por a les criatures que volen sortir de nits. I a més, encara no me'ls trobés ara pel camí. Potser m'hauria d'espantar, ni somiar-ho. Me'ls hi plantaria al davant i els hi diria: senyors bandits, què voleu de mi? Mireu que amb mi no es fa broma. O sigui que cuideu-vos dels vostres assumptes i a callar. Quan sentissin tot això, aquests pobres bandits, em sembla que ja els veig, fugirien amb la cua entre les cames i suposant que fossin tan maleducats que no volguessin tocar el dos, aleshores fugiria jo i s'acabaria la comèdia. Però en Pinotxo no va poder acabar el raonament perquè just aleshores li va semblar que sentia darrere seu un lleuger cruixir de fulles. Es va girar a mirar i va veure en la foscor dues siluetes negres embolsades amb dos sacs de carbó que li corrien al darrere saltant de puntetes com si fossin dos fantasmes. Ara són aquí de debò, es va dir en Pinotxo, i sense saber on amagar les 4 monedes se les va ficar a la boca, justament sota la llengua. Aleshores va voler fugir, però quan encara no havia fet el primer pas, va sentir que li agafaven els braços i que dues veuotes horribles i cavernoses li deien: la bossa o la vida. Com que en Pinotxo no podia respondre en paraules per culpa de les monedes que tenia a la boca, va fer 1000 melindros i 1000 pantomimes per fer entendre a aquells dos emmascarats, a qui només se'ls veien els ulls a través dels forats dels sacs, que ell era un pobre titella i que no devia sobre ni un cèntim fals. «Vinga, vinga, menja remeca i porta els diners», va cridar amenaçadorament als dos bandits. I el titella va fer amb el cap i amb les mans un senyal que volia dir «no en tinc». «Porta els diners o ets mort», va dir l'assassí més alt. «Mort», va repetir l'altre, «i després de matar-te tu, matarem el teu pare». «El teu pare?» «No, no, no, el meu pobre pare no», va cridar en Pinotxo amb veu desesperada. Però en cridar va fer dringar les monedes que tenia a la boca. «Ah, bandarra, de manera que t'has amagat monedes sota la llengua, ja les pots escopir». I en Pinotxo, res de res. «Ah, fas el sord? Doncs espera que te les farem escopir nosaltres». I un dels bandits va agafar el titella per la punta del nas i l'altre li va agafar la barbeta i van començar a estirar sense consideració. Un cap aquí, l'altre cap allà, per obligar-lo a obrir la boca ben oberta. Però no hi va haver manera. La boca del titella semblava clavada i ben clavada. Aleshores, el bandit més baix es va treure un ganivet i va mirar de ficar-lo entre els llavis d'en Pinotxo per fer palanca. Però en Pinotxo, ràpid com el llamp, li va clavar les dents i després li ha arrencat la mà d'una queixalada. La va escopir. Imagineu-vos la sorpresa que va tenir quan va veure que, en comptes d'una mà, havia escopit a terra una pota de gat. Animat per aquesta primera victòria, es va alliberar de les urpes dels bandits, va saltar al marge del camí i va començar a fugir camps a través. I els bandits li corrien al darrere com dos gossos darrere una llebre. I el que havia perdut la pota corria a peu coix. No s'entén pas com s'ho feia. Després de córrer 15 quilòmetres, en Pinotxo ja no podia més. Aleshores, com que es veia perdut, es va enfilar pel tronc d'un pi altíssim i es va seure a dalt de tot entre les branques. Els bandits van intentar enfilar-se, però quan eren a mig tronc van relliscar i van a parar a terra amb les mans i els peus pelats. Tot i així, no es van donar per vençuts, al contrari.
van plegar un feix de llenya seca al peu del pi i li van calar foc. En un tres i no res, el pi va començar a cremar i a espetegar com una espelma encesa al vent. En Pinotxo, veient que les flames s'enfilaven cada cop més amunt, com que no volia acabar com un colomí rostit, va fer un salt des del cim de l'arbre i vinga a córrer un altre cop a través dels camps i de les vinyes. I els bandits al darrere, sempre al darrere, sense cansar-se mai. Amb tot això, ja començava a clarejar i encara s'empaitaven. I aleshores en Pinotxo, tot d'un plegat, es va trobar el camí barrat per un rec molt ample i fondo, ple fins a dalt de tot d'aigua bruta de color de cafè amb llet. Què havia de fer? 1, 2, 3, va cridar el Titella, i agafant una bona embranzida va saltar a l'altra banda. I els bandits també van saltar, però com que no havien pres bé la mida, patatxaf! Van caure al vell mig del rec. En Pinotxo va sentir el capbussó i els esquitxos. Es va posar a riure i sense deixar de córrer va cridar: «Bon bany, senyors bandits!» I ja es pensava que devien haver-se negat, però en girar-se es va adonar que tots dos li corrien al darrere, encara embossats dins dels sacs i xops i regalimant com dos càntirs foradats.